Artesana pels quatre costats. Sana enveja d'un pedigrí excepcional de ciurellares i ullers. D'una part, filla de Francesca, que dedicà gran part de la seva vida a l'artesania, i neta de Madó Bet, precisament, de Ciurells, que fou la primera que es dedicà a aquest quefer de Can Bernadí, de sa Cabaneta. Madó Bet, amb engual de llinatge i provinent, en temps, de Can Bernadí de Portuli, aquesta branca, directament dels primers pares de l'ulleria portolana, Bartomeu Amengual i Caterina Oliver, que s'havien establert al nostre poble a finals del segle XVII, ell provinent de Santa Maria del Camí i ella de Santa Eugènia. La ciurelleria s'acaba. Això és el que li passa a la ciurelleria. Es fer ciurells, després de les 3 que quedam a Morratxí, no sé què serà d'ella. Però, mentrestant, fent tot el possible perquè tots ens coneguin i estimin un poquet. D'altra part, seguint amb na Coloma, és filla d'Antoni, Canyelles Palou, de Son Ros, de Pòrtol, uller provinent, com la seva mateixa esposa, la mare de Coloma, dels Palou que vingueren de Bunyola i Entroncarent, precisament, amb els Amengual, d'on varen aprendre l'ofici. És descendent dels primers pares ullers, i per partida triple. El dineret. Na Coloma es troba a gust. Està entre els seus o, millor dit, entre les seves. Es presenta propera, senzilla i clara, una dona del poble. L'actualitat comanda, la importància de les titulacions, o no, els currículums vitae i la política. Hem rigut. Na Coloma té la medalla d'honor i gratitud del Consell de Mallorca, la qual cosa li atorga un lloc a primera fila, per a ella i acompanyant, algun acte que la convida. Na Coloma riu, la resta no quedam enrere. Enllaçant en qüestió de circumstàncies, conversam de com arribar. Na Coloma, a ser ciurellera, avui hi ha mestressa artesana. Els esdeveniments de la vida decidiren per ella quan encara era quasi una nina. Parlam del futur de l'ofici i del futur de les ulleries. Na Coloma es pronuncia negativa, però sense mostrar tristesa. Ho explica molt fàcilment. Ho explica en poques paraules. No hi ha relleu. Que me convidassis a un dineret, a ser protagonista d'un dels dinerets, va ser una gran sorpresa, perquè volia dir que trobaves que era lo suficientment interessant per poder-me convidar i que altra gent vengués a conèixer-me. M'ha agradat molt, sobretot que hi hagués na Neus, perquè feia molt de temps que no teníem una estoneta. Na Coloma ciurellera, mestressa artesana, compromesa amb la societat que l'envolta, cosa que es desprèn quan l'escoltes quan comenta sobre el que participa. Senzilla, no es dona importància. No sé si sap que és hereva d'un llegat, d'una tradició, que tal volta ve de lluny, potser d'arrels fenícies o romanes o, tal vegada, més modernes. Els dinerets els trobo molt interessants. He llegit molts dels altres que van ser antes i dels que han vengut després, i m'apareix fantàstic perquè coneixes la gent d'una manera diferent com la veus, perquè molta la veus en els diaris, per la televisió, i saps pocs d'ells. I m'apareixen molt interessants.